Bon dia a tots, o bon vespre a tots, és el que hauria de dir. Som a Maracos, la camiseta més pròxima que he trobat ha estat la del 2017, i ja veus, la duc aquí posada, a cada ratjada tinc totes les altres, perquè ets a guard. M'ha tocat enguany presentar en el pregoner d'enguany, en Toni Perelló. Jo, com sabeu, vivia a damunt del moll, era molt avinent, mon pare era l'encarregat del moll, i era molt normal que m'aduguessin els al·lots dels veraneants a jugar amb jo, perquè no tenien amb qui jugar. En Toni va ser un d'ells. Jo era bastant mula de dir en sos fills dels veraneants que m'aduen a jugar amb jo. I amb en Toni, la veritat és que li vaig fer moltes demulades, però totes les anàrem superant, a poc a poc. I després, al llarg d'una vida ja llarga que duim, hem mantingut una amistat. Ara veure que no estem sempre plegats, ara veure que mos veiem fins i tot poc darrerament, però vos he de dir la veritat, l'amistat ha anat superant tots els obstacles que ha anat tenint, i jo diria que en Toni és l'única persona que ho sap tot de jo, diria. Fins en aquest punt som amics. Però hem vengut aquí a parlar d'en Toni. En Toni no és natural de Cala Ratjada. En Toni és de Palma. Fins i tot moltes vegades li deien en Toniet de Palma. Se va començar a vincular a Cala Ratjada amb la Monjuanito Morell, la parella de la Monjuanito Morell i de Maria, que ella era per allò, que era el seu fiol i el solien dur tots els caps de setmanes a Cala Ratjada, a la caseta de Teulades Vermès, que recordareu, que presidia tota la primera esplanada del moll. Allà en Toni va venir i va començar a disfrutar de Cala Ratjada. Un moment donat de la seva vida, jo també, varen viure amb molta intensitat una cosa que en aquell moment anava un poc en conjunt. Era la revisió de vida a l'Iglésia, era també el grup d'excursions i acampades, i eren les festes del Carme. Juntament amb altres coses, en això ho visquérem alguns amb una intensitat brutal. Fins en el punt que ha marcat les nostres vides. Un servidor vaig agafar un aspecte de tot allò que vivíem i m'he dedicat en el servei de l'Iglésia. En Toni se va dedicar tota la vida en els serveis socials. Havia estudiat en el Col·legi Pius XII de Palma, un col·legi que en aquella època, estem parlant de finals del franquisme i inicis, molt inicis de la democràcia, en aquella època tenia una educació avançada i progressista. Després va estudiar a l'Escola de Treball Social de Palma, un moment quasi jutjut fundacional, on l'Escola de Treball Social era molt més que un centre de formació, era un centre on se creava una manera de ser persona, i s'ha dedicat a lo social tota sa vida, ha fet diverses feines, va fer feina a Càritas, en el Molinar, també llavors va fer feina a l'Ajuntament de Capdepera, el seu lloc base crec que era d'educador social, de totes maneres també feia funcions de dinamització social i funcions de teatre. El teatre també és un tema important en la vida d'en Toni. És un tema que no han compartit, o almenys l'han compartit jo com a espectador, però és un tema que hem de tenir ben en compte de la vida d'en Toni per conèixer-lo bé. I, finalment, l'amor, que és una cosa que mou muntanyes, l'amor el va fer naixent ja fa de més 10 anys, naixent a viure a Barcelona, i allà viu. Però passa el temps, i torna a passar el temps, i la seva vinculació en el nostre poble no ha deixat d'existir. Ell se sent completament vinculat a Capdepera i a Cala Ratjada. Intenta mantenir les relacions que pot. A Barcelona interactua fort dins l'espai Mallorca, intentant estar a prop dels mallorquins i no perdre la seva identitat. I el definiria jo, sobretot per lo que avui anem a fer, el definiria com un amant de Cala Ratjada i de Capdepera. Però és ell que l'han d'escoltar. Jo li don pas. Toni, que te vagi bé, es prego.
Bon vespre a tothom. Benvolgudes i benvolguts, calratxaderes, calratxaders, visitants i tothom que en algun moment pugui escoltar aquestes paraules breus que donaran per començades les festes del Carme de Cala Ratxada de l'any 2010. Som Antoni Perelló, per molts Antoniet o Antoni Petit. I en aquest any tan complex en el qual han canviat moltes de coses i possiblement en continuïn canviant fins al punt que aquest acte es fa des d'un pis de Barcelona. La Comissió de Festes del Carme m'ha fet l'honor de proposar-me que fes el pregó de les festes. Repte que accepto encantat i agraït. Agraït perquè aquestes festes formen part de la persona que sóc. Des de la meva infantesa i sobretot durant l'adolescència i la joventut, més que jo formar-ne part, les festes del Carme formaren part de mi. Em formaren a mi. Ser part d'aquella comissió de festes del Carme m'ha deixat una petjada profunda en la manera d'entendre el món. No vull entrar en detalls ni descripcions pretesament minucioses del que es feia, ni com funcionaven les reunions o els actes, ni res de tot allò que de ben segur la majoria de vosaltres ja sabeu. Perquè molts hi éreu. Perquè qualcú amb molta més traça que jo ja ho ha explicat o us ho podrà contar molt millor. Però especialment, perquè com va dir algú, el passat no és una cosa estàtica i fixada. El passat també és canviat. A mesura que nosaltres anem creixent i evolucionant, i com no, envaït, el nostre passat ens acompanya en aquestes mutacions personals i com nosaltres canvia. Això no treu, en absolut, ni una espipellada que els records d'aquells dies d'estiu en l'entorn del moll i franquejats per la llonja i els tenyidors no tinguin un gran valor per mi i siguin un dels tresors més preuats de la meva memòria. Tot el contrari. I patint un poc per abusar una vegada més de les paraules de Rilke, aquell passat és la meva verdadera pàtria. Però el que m'agradaria posar en valor, el que voldria dir, és que l'important és el que tenim ara mateix. Unes festes que són un referent. Unes festes que any rere any marquen com un solc la plenitud de l'estiu, que repleguen moltes persones en l'entorn del moll per gaudir i compartir aquesta tradició tan marinera, tan nostra. Són unes festes amb gust de sal als llavis. Però per això, per arribar fins aquí, hi ha hagut i hi ha un poble que dóna sentit a aquesta celebració. Un poble i unes persones que amb toixerrudesa han volgut organitzar unes festes que, sent el que són avui, sorgiren gairebé del no res. És d'aquestes persones que vull parlar, a les que vull fer arribar el meu agraïment. Perquè les seves cares, els seus noms, també conformen el paisatge del meu passat. I sense elles, tampoc seria qui som avui. Però no passeu pena. No iniciaré un llistat de reconeixement de mèrits, sobretot per no avorrir-vos més del necessari. I perquè segur que no oblidaria més d'un i no voldria perdre amistats. Però també per no faltar a la memòria dels que hi foren i ja no hi són. Siguin aquestes paraules un petit homenatge al seu record. Però el millor de tot
és que afortunadament hi segueix havent persones que mantenen aquesta teixerrudesa de què vos parlava. I que en un any com aquest, en què la malaltia i les dificultats que han arribat amb ella han complicat tant la situació general, han mantingut la il·lusió i han cercat fórmules per fer possible la festa un any més. És a aquestes persones, a aquesta comissió de festes i a tothom que hi col·labora, molts dels quals tinc la sort de conèixer, i a tots els que hi han passat i hi participaran en el futur, a qui vull dedicar aquestes paraules i demostrar la meva admiració i el meu agraïment. I desitjar que durant molt més anys puguin continuar organitzant unes festes en tanta magnitud humana. I ja només resta desitjar-vos a totes i a tots que passeu unes festes del Carme espectaculars i dir-vos: visca les festes del Carme i visca Cala Ratxada.